Un desvelat, impronunciat, infinit somni a la persona que ara estàs buscant. Amaga un registre que no es veu. Bones notícies només vull saber. Avui també estic jo sol. Ningú pot forçar-me a fer res tan sols. Vull ser estimat. Amb la mà et faig una senyal de reveure. Aquest és el món que et perdràs. Un registre que ningú pot veure i una desbordant inseguretat.